la democràcia i la llengua i la cultura a la vostra assistència. Gràcies. Els països es fan i es desfan per les fronteres, i este país es fa i es desfà per la frontera sud. Ells ho saben. Fa uns mesos Alacant va donar un exemple de dignitat, un exemple de llibertat, un exemple de defensa de les llibertats, de la democràcia i del país. Tots recordem els 300 de la Carrasqueta. Tots recordem aquell exemple de dignitat, de defensa de la llibertat. Un exemple que va servir per al conjunt del País Valencià i per al conjunt dels països valencians. Un exemple que a ells els va avergonyir. Un exemple que ells no podien i no volien permetre. I és per això que aquesta vegada han actuat amb nocturnitat i amb alevosia. Amb nocturnitat i amb alevosia han volgut tancar una veu. Amb nocturnitat i alevosia han volgut atacar la democràcia. Amb nocturnitat i alevosia voldrien extirpar una llengua i una cultura. I amb nocturnitat i alevosia voldrien impedir que una part important del País Valencià existira. Però malgrat tot existim, malgrat tot estem ací, malgrat tot no renunciem. La Carrasqueta es tornarà a obrir. Acció Cultural del País Valencià vol dir-li al govern valencià que és una lluita perduda lluitar contra la història, lluitar contra la direcció de la història. En el segle XXI, tancar mitjans de comunicació, censurar televisions públiques, intentar callar la veu dels ciutadans i ciutadanes, intentar fer desaparèixer llengües, és anar contra la història. Estan intentant parar una normalització que cada dia guanya més espais. Estan intentant frenar la història i això cada vegada és més difícil. De cadascuna d'aquestes dificultats, i n'hem patit unes quantes durant els últims 20 anys, hem eixit reforçats. Vam aconseguir TV3, vam aconseguir el 33 i el 324 i el 300. I ara aspirem a consolidar-los i a legalitzar-los plenament. Malgrat ells, aspirem a consolidar-los i legalitzar-los plenament. Fa un any que estem lluitant contra un enemic amb unes forces desequilibrades i fa un any que, malgrat tot, aguantem. Aquesta batalla és lluny d'estar acabada, és lluny d'estar perduda i anem a donar-la precisament així. És per això que Acció Cultural del País Valencià avui vol també fer-vos un anunci important. Estem organitzant concentracions i mobilitzacions a tot el llarg i ample del País Valencià en defensa de la cultura, de la llengua, de la llibertat d'expressió, en defensa de TV3, del Canal 33, del 324 i del 300. Ahir va ser al Coll. Sabeu que va haver una participació espectacular. Abans d'ahir va ser, fa uns dies, Ontinyent. I seran les pròximes poblacions. Va ser també Castelló.